Doncs bé, tenia uns dies de vacances i he decidit passar-los aquí. Estaré uns dies per aquí, intentaré fer alguna ruta. Espero que no plogui, ja a veure què tal. A veure, per petició popular us ensenyo la meva cel·la. Que entrem... Espérate, que doy la vuelta. Entrem... Ai... I la cuina. El lavabo. Pero bueno, a lo asiático todo junto. Y la habitació. I ja està, m'he hagut de fer llit perquè estava tot com dintre d'aquestes bosses, en plan, nadie lo ha tocado. Doncs avui sí que ja començaré a caminar a veure què trobo. Començaré per les coses típiques i després a veure on van els camins fins que plogui i ja hauré de tornar. Però bueno. Estic una mica molt zero en forma, per tant, a veure com van aquestes rutes. De moment he fet una fàcil, res, 8 minuts aquí al costat, però bueno, el terreny està una mica mal. Sí, clar, després de tot un any sentada en una cadira, pues és el que passa. Zero en forma. Ho solucionem aquí, ràpid, pim-pam. Ara no sé per on he vingut. Per aquí. Bueno, he anat fins a Santa Cova, que bueno, el típic, no? Ara vull anar al mirador, aquest que hi ha aquí dalt. Potser segueixo una mica més, a veure fins a on. L'objectiu és anar a Sant Jeroni. A veure si la meva forma física m'ho permet. I dieu, per què demà i no avui Sant Jeroni? Doncs perquè la previsió aquesta tarda és de pluja. I el panorama, no sé, no pinta gaire bé tampoc. Pujar per veure tot blanc, pues... no, millor fer rutes curtes pel matí, no fem, i aquesta tarda, pues, ja veurem.
una de dos, o és Mordor o des de Hogwarts m'estan venint a buscar. Aquí hi ha 2 persones. Bona nit. Només espero que el panorama demà canviï una mica perquè tot això que veieu és boira. I pluja i així no podré pujar amb Jeroni. O sigui que espero que aquesta nit pari o almenys no faci tanta pluja i tanta boira i així demà al matí potser encara plou, he vist que al migdia potser para, o sigui, potser em faig el dinar i me l'emporto cap a dalt i vaig pujant. El temps és el mateix d'ahir, però he decidit que sortiré, a veure, fins on es pugui. És que si no em quedaré tot el dia aquí tancada i tinc 0 ganes. Per tant, a veure fins on es pot arribar. Sembla que els núvols i la pluja estan marxant i una altra cosa és que un cop a dalt es vegi alguna cosa, però bueno, és igual. Que no he pujat mai a Sant Jeroni, tinc ganes de pujar, així que ale! La boira està marxant una mica. Al mig dels núvols, però es veu prou bé. Pensava que seria un camí més complicat i difícil, però està prou arreglat. Per tant, no sé, m'esperava una altra cosa. És facilet. I les vistes aquí dalt són molt guais, i amb els núvols entremig encara més.
preventiu, amb la mascareta i el soroll del cremallera, per estar allotjats a qualsevol dels hospedatges que hi ha a Montserrat, tens l'opció de cremallera gratis durant tots els dies que estàs aquí allotjat. O sigui, et donen un paperet i tu vas a la parada i el canvien. Crec que si abans de venir ho demanes i has de pujar amb cremallera, a la parada de baix t'ho preparen, si no vens aquí a recepció i sense cap mena de problema t'ho donen. Però diria que només és el cremallera, o sigui, l'aèric i els funiculars que hi ha aquí dalt, això no hi entra.